Avui presentem aquesta moció per commemorar el dia, que és el 5 de maig, l'homenatge a les espanyoles i espanyols deportats i morts a Mauthausen i altres camps nazis, amb motiu del 80è aniversari del seu alliberament. Aquest text és més que un recordatori històric, és un compromís col·lectiu amb la memòria, els drets humans i la lluita contra la forma de feixisme i intolerància. Amb ell volem retre homenatge als milers de republicans espanyols i entre molts catalans que després de defensar la llibertat contra el franquisme van ser víctimes de la barbàrie nazi i destacar el paper de les institucions, entitats i amicals memorialistes a mantenir viva la memòria. Perquè cal situar la memòria com una eina fonamental per evitar que els horrors del passat es repeteixin. Recordar no és quedar-se en el passat, sinó protegir el futur. El text estableix un pont entre la barbàrie nazi i els perills actuals com la desinformació, l'odi i la normalització dels discursos d'intolerància. Aquesta connexió és essencial. Recordar és una manera d'actuar en el present per protegir la democràcia i els drets fonamentals. No podem permetre que el silenci, la indiferència i la manipulació de la veritat torni a crear les condicions per al totalitarisme. També volem reivindicar el treball de les entitats memorialistes, les institucions públiques, especialment les del món local, com a espais clau per al foment de la convivència i el reforç de la nostra democràcia des de la implicació activa de la ciutadania. Cal insistir una i altra vegada que els drets humans no poden ser qüestionats o relativitzats, tot defensant la diversitat i la dignitat humana com a fonament de qualsevol societat justa. Agrair a tots els grups polítics que avui donen suport a aquesta moció i una crida ben forta que hem de fer tots i totes. Mai més.